Des de fa uns anys estic intentant aprendre coreà. M'agradaria poder aprendre coreà perquè m'agradaria cantar les cançons dels grups de K-pop que m'agraden, m'agradaria entendre les lletres també i m'agradaria saber què hi diuen. A més, també m'agradaria aprendre a parlar-lo perquè vull fer un viatge al país. Però, bàsicament, no sé com. Sempre busco recursos i pàgines web, etc. Però, al final, sempre acabo tornant al punt de sortida, perquè a l'haver tants recursos i tanta informació, m'acabo saturant. Tu que has estudiat coreà, em pots dir com ho has fet? 안녕하세요. 저는 난신계 한국어 선생님입니다. 만나서 반갑습니다. Moltes vegades us haureu preguntat per què no puc aprendre coreà? Per què? Aquesta és la pregunta. Pues us ho dic ràpidament, perquè el vostre mètode no funciona. El meu mètode és completament infal·lible i he après 999 idiomes i mai m'ha fallat. Penseu que el vostre mètode és com aquest Pikachu. It was at this moment that he knew he fucked up. I aquest Pikachu no serveix per res, perquè jo prefereixo Digimon. Avui porto un nou vídeo al canal, un vídeo una mica diferent del que estem acostumbrats a veure normalment aquí al canal. Parlarem dels recursos que podeu fer servir a l'hora de començar a estudiar coreà des de zero. Si esteu interessats en començar a estudiar coreà o no sabeu com fer-ho, amb aquest vídeo us intentaré ajudar sempre des de la meva experiència i des del meu punt de vista. Us oferiré recursos tant gratuïts com de pagament. I si parlem d'aprendre coreà des de zero, és indubtable que el primer que se'ns passarà pel cap és l'alfabet coreà. L'alfabet coreà, més conegut com Hangul, està compost per 24 fonemes. Aquests 24 fonemes estan dividits en 14 consonants i 10 vocals. I per aprendre'l és superfàcil. Si teniu un dispositiu intel·ligent a casa com una tablet o un telèfon mòbil, només teniu que entrar a les respectives tendes, ja siguin d'Android o iOS, i teclejar Hangul. Dintre de les vostres respectives stores trobareu un munt d'aplicacions. Aquestes aplicacions us serviran molt per practicar l'escriptura d'aquest alfabet i aprendre com es pronuncia cada un dels sons. Ara que ja sabeu l'alfabet coreà, ara passarem als recursos per aprendre vocabulari i gramàtica. Us presentaré els recursos que jo he fet servir, com he dit anteriorment, i que crec que us poden anar bé. En primer lloc tenim aquests dos llibres d'aquí, que serien el Korean Grammar in Use de nivell principiant, que seria el marró, que compon el nivell de tòpic 1 i 2, i després tenim el Korean Grammar in Use de color verd, que equivaldria al nivell tòpic 3-4. El marró seria 1 a 1 i el de color verd seria el següent nivell a 1 a 1. El de color lila ja us dic que existeix, que és el nivell advanced, però no us el recomano encara fins que no domineu el llibre de color marró i el de color verd. I com podeu veure, el de color marró és una mica més fi que el de color verd i el de color lila és una mica més gruixut encara que el de color verd. Aquests llibres tenen una estructura molt similar als English Grammar in Use i bàsicament s'estructura lliçó, tens la teva frase, la frase traduïda, l'explicació gramatical i els exercicis. O sigui, són llibres de tot en un. Van molt bé, us els recomano. Però també us recomano que els complementeu amb vocabulari, perquè si no us anireu perdent. Perquè dintre d'aquests llibres no s'explica tot el vocabulari, òbviament. Llavors us recomano que l'aneu complementant amb aquest llibre d'aquí, que també té una sèrie i pertany a la sèrie de Korean Vocabulary Practice for Foreigners. Aquest és el nivell principiant, però hi ha el nivell intermig i hi ha el nivell advanced, com aquests. I normalment a les llibreries de Corea et recomanen que compris aquests més aquest, i venen en pack, normalment. En aquest llibre, bàsicament, teniu tot el vocabulari també per fer el tòpic 1 i el tòpic 2 i teniu el vocabulari explicat per situacions i també ve explicat en quin context es pot fer servir aquest vocabulari i com fer-lo servir.
Bé, doncs, jo ara ja domino més la part gramatical, ja sé escriure gràcies als vostres tips, però vull anar una miqueta més enllà. Què puc fer? Bé, doncs, si heu arribat fins aquí, enhorabona. Això és perquè heu seguit el meu mètode. Ara que ja domineu la gramàtica i ja domineu l'alfabet, principalment voleu anar un pas més enllà. Doncs és molt fàcil. Agafeu el vostre dispositiu intel·ligent que tingueu per casa i entreu a l'Store. Un cop dintre de l'Store, teclegeu Viki i us sortirà una aplicació de color blau amb lletres blanques. En aquesta aplicació trobareu dorames, que farem servir per millorar el nostre oïda lingüístic. Aquest oïda lingüístic es nutrirà dels dorames i de les converses que veiem en ell. I, bàsicament, he de dir que no estareu veient un dorama en coreà principalment, sinó que tindreu subtítols a sota. O sigui, aquesta aplicació, el bo d'aquesta aplicació i el per què us la recomano és perquè vosaltres teniu l'opció dels subtítols i en els mateixos subtítols teniu una opció per si no enteneu alguna paraula, li cliqueu a sobre d'aquesta paraula i us sortirà com un diccionari que us donarà la definició d'aquesta paraula i us dirà què és aquesta paraula. Doncs aquests són els recursos que jo us recomanaria per estudiar coreà des de zero, per començar a estudiar coreà des de zero. Bàsicament, si vosaltres decidiu anar un pas més enllà perquè veieu que realment us agrada l'idioma, jo us recomanaria que anéssiu a una acadèmia 100%. Amb això no vull dir que no es pugui estudiar coreà des de casa, vull dir que és més fàcil estudiar coreà a una acadèmia. Per què? Perquè tens el suport d'un professor que estarà allà per tu. T'estarà corregint els errors i t'estarà ajudant a progressar a un ritme constant. Cosa que potser a casa no ho pots acabar fent perquè et distreus o sorgeixen altres coses que al final et desvien una mica del camí que tu t'havies proposat. Fins aquí el vídeo, nois. Espero que us hagi agradat. Si és així, deixeu un bon like al vídeo. Si voleu més vídeos d'aquest tipus de contingut, deixeu-m'ho a la caixa de comentaris. Dit això, recordeu que em podeu trobar a les meves xarxes socials com Instagram, Twitter i a Twitch. Moltes gràcies i fins la pròxima!